que té 4 anys d'existència i durant els últims 3 anys han portat els màxims guardons, tant de la falla infantil com de la gran, que es diu Pronte. És una manera d'entrar en la història del món de les falles, però a lo més gran. A més, d'enguany és una falla monumental, ja us ho comentàvem adés, fa 30 metres d'alçada i costa 100 milions de les antigues pessetes. Ahí veuen la monumentalitat d'esta falla, d'esta obra d'art. Parla, és lema tot assent, i parla de la trobada entre l'Orient i l'Occident, però això sí, des del punt de vista més comercial. L'artista ha volgut plasmar, Pere Santa Eulàlia, una invasió comercial des de la sàtira i l'humor que caracteritza este món faller, ja que li atrau a d'ell molt el món oriental. Per això ha construït uns ninots amb robes molt riques, teles precioses, molt de colorit, com poden apreciar a les imatges. A més, en esta en concret no, però segur que d'ací poquet ho veuran en algunes figures, es poden apreciar fins i tot els detalls que han dibuixat a mà tots els artistes que treballen en Pere Santa Eulàlia. Ahí veiem estos animals que tenen tot aquestes taquetes fetes a mans amb moltíssim de detall. Una falla que començaran a plantar el 5 de març. Imaginen vostès 15 dies plantant esta falla. Hi ha uns 80 ninots, entre ells tenim una geisha, una folclòrica tailandesa, indis, un drac, el drac indispensable per a parlar de l'Orient, i veiem com en una escena, per exemple, fan el tomanta, en altra ens trobem en els avions que ofereixen vols barats. Una meravellosa i fastuosa falla que dins de poc estarà en flames, i això sí, volem també estar en aquests moments junt a un dels protagonistes indiscutibles, Pere Santa Eulàlia, que s'ha convertit, ha entrat a formar part de la llista dels artistes més premiats consecutivament, com Luna, Agulleiro, Salvador de Bon, Regino Mas. Carles Jova està en ell en aquests moments. I si parlem d'un triomfador de les falles 2006, té un nom propi, és Pere Santa Eulàlia. Bona nit, Pere. Hola, buenas noches. Bueno, el teu nom ja està escrit en lletres d'or en la història de les falles de la nostra terra. Sí, ha sido un año muy completo y muy contentos con el primer premio, con el Ingenio y Gracia, y la verdad que muy contentos, pues mucho trabajo, pero al final ha salido bien. Pere, jo m'imagino que quan un li donen 600.000 euros per a fer una falla, tens molta responsabilitat. Tu t'esperaves guanyar el primer premi? Sí, sobre el papel siempre trabajamos que el uno es un poco el final de todo el trabajo. Sí que es verdad que eso, el presupuesto te obliga a ganar prácticamente. Y lo que hemos conseguido es el reto, pero que verdaderamente es mucho trabajo durante todo el año. El dinero ayuda mucho, pero mucho trabajo, de verdad. Ara que parles del treball, jo crec que també t'han ajudat molt la teua família, perquè això ve de generacions a generacions. Sí, mi hermano Alejandro, mi hermano Miguel, mi hermano José, mi padre, mi madre, todo el mundo. Este año ha sido un año que toda la familia 100% está volcada en el proyecto. Y verdaderamente pues se nota, porque aparte del equipo que tiene Pedro Santa Eulàlia detrás, como si dijéramos, del taller, sin ese equipazo es imposible conseguir esto. M'imagino que deu de tindre molt de risc el fer una falla de 30 metres, Sí, la falla es altísima, el solar, que la gente ha criticado mucho, tiene muchísima capacidad de aire, vamos, mueve mucho la pieza y ha sido complicada la planta, porque la altura, el tamaño, lo que es el tamaño del solar nos ha venido muy bien porque es muy cómodo, pero hay que hacer una falla grande para cubrir este recinto, por decir una manera. Y han criticado mucho, pero verdaderamente lo complicado también es que la falla se mantenga con este aire. Bueno, i gran, jo crec que tu eres com un futbolista, podríem dir, perquè tu tens un contracte blindat perquè Juan Armiñana no te vol soltar. Conta'm una mica d'això. No, con Juan Armiñana y con la Falla No Campanar, verdaderamente sí hemos trabajado ya no día a día, porque teníamos unos 3 años de contrato verbal siempre, porque aunque sea mucho dinero, la gente no acaba de creer que se da la mano con el presidente artista y chimpún. Y lo que hemos conseguido también este año es renovar, pero eso fue en mayo. La gente piensa que ha sido porque hemos ganado y no es así. En mayo ya dijimos 2007, incluso 2008. Y por ahora el tándem va bien, pues todos contentos. Pere, demà a treballar d'estar de nou, Ya tenemos desde hace algún mes también cosas para el 2007. Pues que tingui molta sort i l'any que ve espere tornar a fer la mateixa entrevista que estem fent avui. A ver si es verdad, estamos aquí otra vez, aquí o en el cruce, porque quieren cambiar un poco la situación de la falla. Enhorabona. Gracias. Quin fantàstic artista este Pere Eulàlia, tant ell com tota la seva família, com ens ho comentava abans, són un grup d'artistes que ja estan 3 anys consecutius treballant en esta comissió, la de Nou Campanar, i sembla que Paco Armiñana, el president i tota la comissió, està molt contenta i no tenen la intenció de soltar este artista, que a més enguany, recordem, ha tingut una responsabilitat extraordinària, perquè tot i que sembla molt fàcil de dir 100 milions de pessetes i 100.000 euros costa este monument,
no és fàcil. Això és una responsabilitat per a un artista que li donen aquesta quantitat de diners i ha de fer un primer premi. I com el mateix Pere Santaolalla va dir fa uns dies en una entrevista que també li van fer a esta casa, ser segon és un fracàs en el cas de tindre pressupostos tan altos com els que s'estem parlant en aquests moments. Vull dir, és difícil, però és una responsabilitat, un pressupost tan alt, tens de treballar en tota aquesta pressió. Com dèiem abans, han sigut 10 dies de plantar per a aquest equip, per a l'equip de Santa Eulàlia. No és fàcil. Ara també podem veure les imatges dels preparatius també d'una crema que, donat la monumentalitat de la falla d'este monument, valga la redundància, semblarà també serà molt més complicada. No és tan fàcil com sembla cremar una falla d'aquestes característiques i, sobretot, que creme bé, perquè, clar, té que ser que creme fenomenal, que caiga com tinga que caure, que siga tot rapidet. I bé, estem en els preparatius, nosaltres també estem un poquet a l'espera que el president i la fallera major puguen estar amb nosaltres, ens puguen atendre. Nosaltres també depenem un poquet, les càmeres, els equips de Canal 9 depenen un poquet també dels preparatius que en esta comissió fan, perquè ahir ho veuen a les imatges aèries, és un monument espectacular. És que estem parlant de, com ja els hem dit al començar la retransmissió, són 1.500 metres quadrats de falla. Això és una quantitat important i les flames han de ser molt precises per devorar tot este monument, el monument d'esta comissió. Bé, sembla que sí que la fallera major, Patricia, ens ha pogut donar uns minutets, igual que el seu president. Anem a donar pas al nostre company Carles Xova, que crec que està a peu de monument, a puntet de parlar amb ells. Efectivament, Carolina, mira en qui me troben Patricia Soriano, flamant fallera major d'enguany del 2006 de la Comissió Nou Campanar, i el seu president, Juan Armiñana, content i satisfet, m'imagine. Hola, bona nit, molt content i molt satisfet. Bueno, enhorabona per este castell primer. I, Patricia, tu has entrat de molt bon peu en el món faller, primer any que entres en el món de les falles, te fan fallera major i, a més, el teu monument guanya el primer premi. Sí, así es. He tenido una suerte, la verdad es que muy grande. Però què sent una fallera major davant d'un moment com este, que és la crema del teu monument? Pues emoción, tristeza porque se acaba ya el año, pero bueno, es lo que toca. Las fallas son así y si no se quemaran no serían las fallas. L'any que ve repetirem, eh? Sí. I ara, senyor president Juan Armiñana, enhorabona per aquest tercer any consecutiu de guanyador màxim de la categoria de la secció especial i m'imagino que molt content també. Com es fa? Conta'ns el truc per a fer això. Pues es trabajo, trabajo y más trabajo. Tener un buen equipo de profesionales que están todos capitaneados por Pedro Santaolalla en la falla grande y por Julio Monterrubio este año en la falla infantil y hemos podido, bueno, pues tener la suerte de obtener otra vez el primer premio. L'any que ve, vostè com un bon president de club de futbol, repetirem amb els artistes fallers, m'imagine? Sí, tanto el equipo de Julio Monterrubio como el equipo de Pedro Santaolalla van a colaborar en los dos proyectos de la falla Nou Campanar. I Juan, una coseta només. Conta'ns alguna coseta de l'any que ve, que podrem... Avança'ns alguna coseta del que podrem veure l'any que ve en la falla de Nou Campanar. Bueno, no, estamos haciendo los proyectos y estamos cerrando los presupuestos. La verdad que vamos a ir con un presupuesto importante. Estamos esperando a ver si tenemos un patrocinador que estamos a punto de cerrar y podemos dar un salto importante dentro del mundo de las fallas. Juan, Patricia, moltíssimes gràcies. Ha sigut un plaer i ara sí, arriba el moment més especial de la nit, que és cremar la falla de Nou Campanar. Este tot assent que d'ací uns momentets serà tot cendra i el somni serà per a l'any que ve. Ahí, bueno, esto está hecho para eso, esto es la noche mágica de Valencia y bueno, pues se realiza para quemar, que es, como en términos taurinos sería su suerte natural, ¿no? Y bueno, muy contentos de haber podido tener unas fallas fenomenales, sin ningún incidente, sin ningún accidente, toda la gente contenta, todo el mundo satisfecho y bueno, a ver la crema de Nou Campanar. Pues l'enhorabona als dos. Carolina, això és tot des de peu de falla de Nou Campanar. Moltes gràcies, Carles, moltes gràcies també a Paco Armiñana i moltes gràcies també a la fallera major Patricia Soriano, que forma part ja de la història almenys d'esta comissió, la comissió de Nou Campanar, que ja podem dir que enguany acaba aquest exercici faller, ja com els contàvem abans, estan ultimant els preparatius. No sabem si arribarem a veure les flames encara, perquè no tenim clar quants minuts encara queden per a que li peguen foc a este monument. Ja ho comentàvem abans, és complicat organitzar tota la traca que té que encendre en flames els 80 ninots que envolten esta falla.
és difícil. Abans ho comentàvem, també ha sigut un treball dur per a l'artista, però no ha sigut tampoc fàcil per al president d'esta comissió, Paco Armiñana, que comentaven, era l'anècdota d'enguany, que ha sigut un poc com la Lliga de Futbol, no? Perquè a més Paco Armiñana és consell del Futbol Club València, el pare de la Fallera Major també és conseller del club. En fi, estem així un poquet vivint uns moments importants per a molts, però nosaltres en aquests moments els haurem de donar pas a la plaça de l'Ajuntament, perquè allà també estan preparant-se per a cremar. Així sembla que encara falten uns moments, així que els deixem amb els nostres companys per veure si ja els donem adeu a les falles oficialment, almenys a la falla de l'Ajuntament. Ens falten 14 minuts per a la 1 de la matinada i continuem en este programa especial, la nit de la crema en Canal. Clar que sí, perquè el protocol mana que a la 1 creme la falla de l'Ajuntament i així sí, serà puntual. La falla de l'Ajuntament, Imagine, prendrà flames i vostès estaran allà a casa i nosaltres sí per a contar-los-ho. Així que en uns segonets tornem de nou amb tots vostès. Saludem de nou, senyores i senyors, des d'esta retransmissió especial que està oferint-los Canal 9 Televisió Valenciana. I estic pensant quants valencians que no han pogut arribar-se enguany per la seva terra estaran vivint esta retransmissió a través del canal internacional. Per a ells també vaig a una salutació i una abraçada ben especial, perquè si enguany no poden estar així, per què no? L'any que ve, que serà un any emblemàtic, els tindrem així en les festes més grans del món, en les falles de València, en les falles de la Comunitat Valenciana. També hi haurà alguns que poden estar seguint-nos a través de les noves tecnologies, a través de l'ordinador, a través d'internet, en la pàgina www.rtbb.es, que també està retransmetent esta nit tan especial per a tots els valencians, per a llançar al món l'homenatge que tots els valencians fem a la nostra tradició, a la tradició purificadora del foc. Estem veient aquest monument magnífic, Imagine, de Ramon Espinosa al peu de la falla, i en la nostra companya Maribel Vilaplana, la gran protagonista d'esta nit. Tota la raó del món, perquè és la cara en aquests moments, els ulls més mirats i més desitjats de veure, aquests ulls blaus que sempre lluís Lucía Gil amb una intensitat increïble. Lucía, enhorabona, primer que res, perquè el teu regnat ha sigut absolutament exquisit, ha sigut una dona que has contagiat força i alegria i vida per als quatre costats. No sé, jo això no ho tinc que dir jo, però jo el que sí que voldria dir és que estic molt orgullosa de ser la representant de València i de les falles, que jo he posat tot el cor, tot l'alma, tota la meva força perquè ho sentís, perquè ame a València, ame a la nostra terra i ame a les nostres falles. Una dona compromesa, és una dona treballadora, és odontòloga, per a qui no ho sàpiga, és una dona que sap perfectament que és molt més que una dona, que una nina, com tu deies, i que la teva feina és molt més que ser guapa en aquest cas, perquè de tu depèn que aquesta festa arribi molt lluny. Sí, jo crec que el paper de la Fallera Major de València ja no és un paper a soles representatiu d'imatge, sinó també en altres molts aspectes i bueno, jo gràcies a Déu no necessite la propaganda per a la meva professió. No sé, jo soc odontòloga, jo tinc la meva vida solucionada i jo estic representant a València perquè estic molt orgullosa de ser fallera i de ser valenciana. Lucía, ha hagut un incident que tots el coneixen ben bé en la falla, que tu representes la falla de l'Ajuntament. Aquest dia que aquests vàndals van intentar fastidiar la festa, tu, igual que deia la senyora alcaldessa, heu contagiat molt d'ànima a Ramon Espinosa. És la falla de la solidaritat. Aquestes són les falles de la solidaritat en aquest aspecte, perquè la falla i la festa ha remuntat. Sí, és que jo crec que aquesta falla és més volguda per això. Quan vaig enterar-me de que un acte de vandalisme
inusual, en molt poc de respecte per la festa, va intentar cremar la falla municipal, la falla de València, la resposta va ser solidaritat de tot el poble, perquè no pot ser que n'hi hagi gent que vulga estropear el treball d'un any continu per la festa. Jo vull donar-li les gràcies als valencians, a tota la gent que ha estat apoyant, als artistes fallers, que en Ramon Espinosa han intentat que estiguera avui esta falla com està, i la xiqueta té cara, el xiquet existís, i n'hi ha falla i poden cremar-la. I poden cremar-la i podran veure-la aquests milers i milers de persones que jo no sé si vostès ho sentiran, però que ja clamen, que ja demanen, veritat, i que han estat així disfrutant de la festa en companyia de Lucía Gil. Aquests milers de persones, aquest milió de persones, millor dit, i els Reis d'Espanya. Conta'm tu, perquè jo ja he parlat amb Núria, conta'm com va ser aquest dinar, perquè no se dina tots els dies amb ses majestats els Reis d'Espanya. No, la veritat és que va ser un dels regals més exitosos de totes les falles, perquè que vinguen les seues majestats, els Reis, al balcó de l'Ajuntament a disfrutar en tots nosaltres d'una mascleta i de les falles, va ser algo inexplicable, una experiència única. Són unes persones encantadores, són molt carinyoses. A mi me donava la sensació d'estar parlant en la meva mare, no en la reina d'Espanya. Era increïble, perquè és una senyora que te mira en uns ulls de carinyo i de bondat molt grans. Jo vaig estar molt a gust en ells i me sentís molt orgullosa també d'haver pogut representar a València en ells i espero que València estiguera contenta. La veritat és que especialment la reina Doña Sofia estava integradíssima. Va votar al balcó, se va posar el mocador de les falles i a més va acudir per sorpresa a la nit de la planta. Suposo que vosaltres també les primeres sorpreses, no? Sí, és que se van eixir totalment del protocol, van vindre a la nit de la planta, van voler apoyar als valencians, van voler apoyar a la nostra falla, que ells eren conscients perfectament de que havien tingut aquests actes de vandalisme del que parlem i volgueren compartir amb nosaltres una nit tan important per a nosaltres com és la nit de la planta. Lucía, la banda, veig que en este cas el record està ahí i el pas de Reis. Vostès no sé si podran apreciar-ho ara, a veure si és possible a través de les nostres càmeres, que puguen veure la banda de Fallera Major. Ahí tenen les dues signatures, la de Joan Carles i de la de Doña Sofia. Eres la segona fallera, diguem-ho així, de la història que té aquesta signatura en la banda. Sí, és història de València i m'ha tocat a mi. No sé, em sentís molt afortunada i molt contenta d'haver pogut rebre a dues persones tan importants com som els Reis. Les expectatives complides, el que t'imaginaves és el que s'ha fet realitat, o encara més, o encara queda per fer alguna cosa? Com és això? Ha sigut millor, però inigualable. És que jo crec que és la millor experiència que he tingut en ma vida i la que tindré. Ha sigut com un somni preciós, i encara queda molt, encara queda moltíssim, però aquestes festes han sigut especials i la gent, el millor és que ha sigut el carinyo de la gent, el que tot el món volia estar en nosaltres, apoyant-nos i orgulloses de la cort i de la Fallera Major, i això és el més bonic del món. En la crida, Lucía, te vam veure superemocionada, superintensa, com arribaves a la gent, com a pesar de la pluja traspassaves tot, aigua i tot el que farà falta. L'oratge t'ha respectat, eh? Sí, m'ha respectat. A més, en l'ofrena estaven ahí que si plovia, que si no, i al final es va respectar. Jo crec que la crida va ser un dels actes més emotius perquè tenien ganes de que començaran les falles, tenien ganes de pregonar al món sencer de que València estava en falles i no podia haver ni pluja, ni vent, ni res que estropearen aquestes festes. I els valencians, 40.000 valencians estaven ahí esperant a que es començara la festa. I jo en totes les ganes i en tota la força, perquè jo volia, no sé, no n'hi havia res que podia estropear-me en aquest moment i volia estar en els valencians i en el seu carinyo. Tots eren meus, sí. Ho vas aconseguir, clar que sí. Lucía, esta nit, estos moments, el que està a punt de passar, com ho afrontes, com ho veuràs, què diran aquests ulls? Pues amb moltíssima il·lusió i molt feliç, estic molt feliç. No sé el que diran els meus ulls perquè no és algo que tu ho sàpies, però l'emoció està ahí i a lo millor l'emoció aflora en forma de llàgrimes.
Lucía, no te robem més minuts perquè sé que està tot el món pendent de tu, que has d'anar a complir el teu comès, que no és un altre que cremar esta falla. Enhorabona, de deberes, i gràcies per la teua dolçor i per totes les teues atencions, que han sigut moltes. Moltes gràcies a vosaltres i espero que disfruteu en mi i en tota la cort d'honor esta crema, que és per vosaltres. Disfruteu tu, de deberes. Moltíssimes gràcies. Ja ho han vist, una convidada d'absoluta excepció, protagonista absoluta d'esta nit, no podia ser una altra que Lucía Gil, fallera major de València. Guapíssima, però sobretot una persona que transmet força, transmet intensitat i sap contagiar aquesta vida, aquesta falla, aquesta festa que porta dins. Ximo. Quina dosi d'entusiasme i de valenciania que ens ha traslladat efectivament Lucía Gil Raga, la fallera major de València, d'este històric 2006 per a ella i per a la festa de les falles. Hem estat veient efectivament com el grup de treball del pirotècnic de Montcada, Antonio Cavaller, estaven ja disposant les càrregues per a que la crema de la falla de la plaça de l'Ajuntament siga una realitat. Veient en aquestes imatges que ara mateix els traslladem com el personal s'agolpa al voltant de la plaça per a viure quan més a prop millor les flames, el moment culminant d'esta festa. Per fi, per tant, estem a punt de viure el moment més esperat de tota la nit i segurament el moment més especial de totes les festes de les falles. El rellotge de la plaça de l'Ajuntament marca la 1 de la matinada. És l'hora prevista per a que la falla que ha presidit durant estos dies la plaça de l'Ajuntament se crevi. Acaben de sentir a la fallera major de València donar l'ordre per a que comence el castell de la crema. Castell que la pirotècnia de Montcada, Antonio Cavaller. Escolten i disfruten.
Fins ací la sensacional, la extraordinària disparada del castell de la Cremà, de la pirotècnia de Montcada, Antonio Cavaller. Una pirotècnia que ha treballat de valent per a sincronitzar música i so en una sinfonia extraordinària. Una crema absolutament màgica, senyores i senyors. Han vist com la fallera major de València 2006, Lucía Gil, accionava el dispositiu que ha donat pas a este magnífic ramellet de foc aeri que, a més, en llocs absolutament estratègics i estudiats per Antonio Cavaller, ha botat foc a la falla de l'Ajuntament d'enguany. Monument de Ramon Espinosa, d'una manera absolutament màgica i extraordinària, ja està sent pasto de les flames i observen la reacció de la fallera major de València. La primera llàgrima, veritat, estava lluent en eixa careta. Per cert, que deies estratègicament com ha pres... Que bé ho ha fet, com ha pres foc, però si t'has fixat, el primer que ha pres en flames ha sigut precisament allò que en el seu dia van intentar cremar aquells vàndals i que la solidaritat, insistim, va fer possible que renesquera, que aquest nadó i aquest rostre d'aquesta mare prengueren forma de seguida i, evidentment, tornaren a viure i a encapçalar aquesta festa. Ha sigut precisament el primer que ha cremat el nadó i el rostre d'aquesta mare, que està imaginant, ja ho saben vostès ben bé, perquè ho han dit en diverses ocasions, un món el que idealitzaria ella per al seu fill, el que voldria ella per al seu fill. Un món que, per cert, ja crema a més, és rapidíssim. Vist i no vist, extraordinària la cremada d'enguany en la falla de l'Ajuntament. Deixen-me dir-los únicament que, donada la complexitat del monument de Campanar, que ha guanyat el primer premi enguany, ha cremat simultàniament. Està cremant simultàniament en el moment que està cremant també el monument de tots els valencians, la falla de la plaça de l'Ajuntament, i us oferirem d'ací uns instants un resum d'això. Però ara és el moment de disfrutar i en directe de la bellesa de la cremà d'esta imatge, del qual apenas si queda pràcticament l'entramat interior de fusta d'aquest monument de Ramon Espinosa, un monument també treballat amb solidaritat, distints artistes fallers i que representava precisament el somni o les aspiracions d'imaginar un món millor per part de l'artista. Estàvem veient algunes de les escenes que encara quedaven senceres. Ahí estem veient també l'alcaldessa de València, Rita Barberà, a Lucía Gil, com comenta amb ella. Imagine com està cremant aquesta falla que també bé ha representat. Són escassíssimes les escenes que a hores d'ara insistís que encara estan sobrevivint a les flames. El que ja és història és el remat, és eixa mare, és eixe nadó, són aquests tres contrarremats, com se sol dir, també espectaculars, que representaven els tres primers somnis d'eixa mare. Eixe mar encapçalat per el déu Neptú, que somiava, en aquest cas ho imaginava, un mar molt allunyat de la contaminació. Un altre contrarremat eren aquests boscos on no existien piròmans, on no hi havia perill de la mà de l'home.
I també una altra de les contrarrematades, com se solen dir també, seria, en este cas, un trencadís de Gaudí que dona peu o que dona vida a dos dones, una asiàtica i una africana, i d'aquesta manera representar la tolerància i un món sense barreres i on la raça no és cap impediment. Si a Madrid encara podem veure la representació del insigne arquitecte Santiago Calatrava, una de les escenes més destacades també d'aquest monument Imagine, també un homenatge a una de les lletres i de les cançons que traslladen el seu dia per part de John Lennon, La pau per al món. Quin rostre de felicitat el de Lucía Gil, compartint l'alegria d'una crema magnífica en companyia de l'alcaldessa de València i com no de tota la seva part. Esta és una nit fantàstica, una nit intensa per a moltíssima gent i sobretot una nit de treball per a un consorci, per a un equip grandíssim, 270 bombers, per cert, són els que a hores d'ara estan treballant repartits a tota la ciutat de València, altres 70 estan de guàrdia. I dir-los que entre aquests 270 que a hores d'ara estan amb les mangueres, evidentment, controlant que esta nit siga perfecta, hi ha el que se diuen bombers convidats. Sempre se solen convidar a X persones, a X bombers d'altres consorcis que volen viure una nit com esta, perquè evidentment és molt més que una nit de treball. Dir-los que entre aquests bombers convidats hi ha dues persones molt especials, dos bombers molt especials que a més formen part del desafiament espanyol, que és, ja ho saben vostès, un equip que va participar en l'America's Cup, que competeix en l'America's Cup. Són dos bombers professionals que alhora han fitxat per aquesta embarcació. Són dos bombers, per tant, valencians. No els reconeixerem, els dos cascos que vostès veuen ara mateix, però efectivament un d'estos dos bombers probablement sigui d'este grup que ara mateix aquestes càmeres estan oferint-nos. Una prova més de l'agermanament també d'esta festa, que a més Maribel te comentava l'alcaldessa en un moment d'encert, si enguany ha sigut per molts aspectes una festa extraordinària i que serà molt recordada esta de 2006. Tenim per davant un repte també extraordinari, i és que siguin el prolongament de l'America's Cup per al pròxim 2007. Així és que la veritat és que El que no sé és on posaran a tanta gent, perquè evidentment és un reclam més per a que s'incrementi encara més el nombre de visitants. Estem parlant de que enguany ha sigut vora 1 milió de persones les que s'han acostat a aquesta ciutat de València per a disfrutar de les falles, i així estava la ciutat, i així, en certa manera, l'hem disfrutat i l'hem patit, acompanyada de multituds de persones, perquè les vistes aèries d'este migdia, per exemple, eren increïbles. Era un autèntic formiguer qualsevol racó d'esta ciutat, com ho és ara, en aquests mateixos instants, la mateixa plaça de l'Ajuntament de València, que des de fa moltes hores està rebossant de gent. Resulta curiós, especialment enguany, veure, no sé si aquests anys també han vingut tants, però a mi m'ha topetat molt veure molts japonesos en els carrers del Cap i Casal durant estos dies, disfrutant especialment dels passacarrers i dels bunyols. Com està aguantant la estructura de fusta de Ramon Espinosa, i se imagini que bonica escena amb Lucía Gil de protagonista. I el temps per al nostre. Una vez, germas vinga
imatges que acaben de veure i este himne que acaben de sentir i l'imatge de Lucía Gil forma part de la història de les falles del 2006, però tenim una cita pendent amb la falla que ha guanyat el primer premi en la secció especial. Evidentment, perquè enguany ha donat la circumstància que precisament per la magnitud immensa d'aquesta falla de Nou Campanar, guanyadora del primer premi en la secció especial, ha fet que fora molt difícil a cremar i que acabara coincidint amb la falla de l'Ajuntament de València. Així que si els nostres companys així ens ho confirmen, el que anem a fer és a viure, per tant, els últims instants de la crema de Nou Campanar. Salutacions de nou, amics, amigues, des de la falla Nou Campanar. En aquesta imatge aèria poden vostès ja observar que només queden ja pràcticament les cendres d'este grandíssim monument. I és que, com ja comentaven els nostres companys, no ha sigut una crema complicada, ha sigut una preparació complicada, donat aquests 1.500 metres quadrats, 30 metres d'alçària. Aquesta crema electrònica ha estat molt complicada, però tenim els millors moments, això sí, Carles. Els millors moments, com tu molt bé estaves dient, una preparació molt important i molt difícil de fer. Hem vist l'encesa elèctrica per part de Patricia i de Juan Armiñana. Patricia molt emocionada perquè, com estàvem comentant, el primer any que es presenta com a fallera major... El primer any que és fallera. Que és fallera, i a més, fallera major d'esta comissió, una comissió formada per 220 persones, i la majoria que són d'ací del barri, un barri que ha reviscolat gràcies a, podríem dir, la promoció que està fent també Juan Armiñana. De fet, com diu el seu nom, és un barri nou, és el barri de Nou Campanar. El 60%, com dius tu, de la comissió són gent d'ací, de gent del barri, però de segur que a partir d'ara que ha entrat a formar part de la història de les falles, hi haurà molta més gent que voldrà formar part. I hem de dir també que és una comissió que col·labora moltíssim amb la construcció i la preparació i el muntatge de la falla, perquè, com molt bé comentaves abans, el 6 de març començava la planta d'esta falla, senyors. Però és que el dia 27 de febrer eixien ja les primeres peces des del taller del Santa Eulàlia, i hem de dir Santa Eulàlia perquè, com comentàvem amb Pere Santa Eulàlia, tota la família ha participat en la construcció i l'elaboració d'este meravellós monument, tot essent, senyors, dels tallers que eixien de Benaguasil. Sembla mentida el seu nom, tot essent, i és una de les falles... Una de les falles, no, és la falla més cara. Tu compres en tot essent? De tota la història. Perquè era una crítica... Jo soy de botiga de barri, de tota la vida. De tota la vida. Satírica del que eren... Aquesta invasió, autèntica invasió dels productes asiàtics i aquestes peces que coronaven esta meravellosa obra d'art, perquè parlem d'obres d'art, i ja saps, a més, Carolina, que les Falles de València està considerada la primera festa del món. En alguns llocs la segona, però per a nosaltres és la primera, la segona després del Festival de Rio, dels Carnestoltes. I ahí podem veure ja aquest monument, com acaba els últims momentets. Ha sigut una crema perfecta, pràcticament. Perfecte. No han comentat els companys, els bombers. A més, tu crec que has conegut uns bombers molt curiosos. Hem estat amb la dotació de bombers, formada per 9 bombers, però n'hi havia 4 bombers, a més, casualment, italians que ens ha sorprès perquè fan com una mena d'intercanvi. Vigile del Fuoco. L'he dit bé, no, Carolina? Vigile del Fuoco, els bombers italians. Venien de Torino, i el més curiós, el que més m'ha cridat l'atenció, és com se menjava el pernil l'home que venia de Torino. Això és que tornaran estos bombers d'intercanvi, segur que els ha agradat moltíssim. Nosaltres, ja com podem veure les imatges, ha sigut una crema pràcticament perfecta, els hem oferit els millors moments. Malauradament ha sigut una crema que no hem pogut oferir en directe, era pràcticament al mateix temps que la falla de l'Ajuntament, però així tenen estos moments. Per a gaudir... I el comiat ho fem també nosaltres, Carles. Ens acomiadem fins al 2007, un any que vindrà marcat, evidentment, per la Copa de l'Amèrica i també per les falles. I que ja està preparant-se. Moltes gràcies a tots per haver estat en nosaltres. I molt bona nit. I fins al pròxim any. I benvinguda a la primavera. Tornem de nou a la plaça de l'Ajuntament de València. El que estan veient ja són els instants finals d'Imagine, el monument que ha presidit, el monument de tots els valencians, el monument que tots vostès han pogut viure en directe, la seva crema, i que a hores d'ara ja pràcticament és un no res, ja pràcticament és un principi del que està per dintre. Amics, si han seguit esta retransmissió a través del canal internacional, Televisió Valenciana Internacional, se troben lluny de casa i han derramat alguna llagrimeta per les falles perquè enguany no han pogut estar amb nosaltres, els esperem
el pròxim any 2007 ja els diem que va ser un any absolutament emblemàtic amb aquestes flames. Acaben les falles del 2006 i sempre acabem dient-ho, però és que és així. Per tant, que visquen ja les del 2007. En nom, per tant, de tots els que han treballat en esta casa per a que els arribi esta retransmissió, una abraçada ben forta, que disfruten de la nit i fins al pròxim any. I què millor que acabar amb instantànies, amb aquestes instantànies que ja formen part de la història de les festes de les Falles de 2006. Ahir les tenen. Bona nit.